Caram, però si és en Dima! Ho sento, estimada fillola, però tota la resta estan ocupats, així que hauràs de conformar-te. Però què és això? Jo estava a la tenda comprant flors i aquest osset, i com he arribat aquí? A veure, noies, què podem fer? Demà és la festa de graduació. Ningú pot venir al ball de graduació amb mi. Què faig? Vaig jo tota sola? No ets la única que té un ball de graduació demà. Totes les noies ja han triat els seus acompanyants. Diana, t'hauries d'haver afanyat i trobar abans un noi que t'acompanyi. A veure, Diana, això és un problema? Doncs anem al ball de graduació juntes i ja està. Jo puc disfressar-me de noi. Gigi, deixa't de bromes ara. A veure, noies, estic veient que només em queda una opció. Trucaré als nostres amics. Estic segura que ells m'ajudaran. D'acord, truca, aviam. Trucaré primer al Kep. És així molt fort i molt alt. Segur que fem bona parella. Ei, hola, Kep. A veure, tinc un petit problema. No trobo a ningú que vulgui anar al ball de graduació amb mi, així que ara mateix no et tinc acompanyant. Tu vindries amb mi al ball? Ah, que seràs l'acompanyant de la Júlia. Ah, molt bé, d'acord. Adeu. Júlia, què et passa, tu? Em podries haver avisat que el Kep aniria amb tu al ball de graduació. Quina mena d'amiga ets? Diana, a veure, és que no sabia que el Kep aniria amb mi, val? Nat, amb qui aniràs al ball de graduació, tu? És que no volia que estiguessis trista. Ja tens prou problemes ara mateix i estàs molt nerviosa. D'acord, aniré amb l'Art. Ah, molt bé, això vol dir que si el Kep va amb la Júlia al ball de graduació de demà, l'Art va amb tu, Nat, doncs aleshores Dima està lliure, no? Diana, arribes tard. Estic parlant amb el Dima, tinc el seu telèfon en pantalla i dieu que sou les meves amigues. D'acord, doncs? Au, com no tinc parella per la graduació, em quedaré a casa. Queda clar? Que vagi bé amb els vostres acompanyants. Ja el truco després millor. Em sap greu per la Diana. A mi no em sap greu. Van ser els nois els qui van decidir anar al ball de graduació amb nosaltres i no amb ella. Avui és el pitjor dia de tots. Estimat diari, demà és el ball de graduació, però no hi penso anar. Em quedaré aquí a casa, perquè no tinc cap acompanyant que vulgui anar amb mi. Avui és el pitjor dia de la meva vida. I tu qui ets ara? Ja vas preparada pel ball de graduació de demà, no? Quin ball de graduació? La meva nit de graduació la vaig celebrar fa 200 anys ja. Soc la teva fada padrina. No pot ser la meva fada padrina. La meva mare em va dir que tenia una padrina, però no una fada padrina. Esclar que no t'ho va dir. Ella encara està enfadada amb mi. Ah, així que ella està enfadada amb tu, eh? Em pregunto per què la meva mare estaria enfadada amb tu. No va quedar contenta amb el vestit que li vaig fer per la seva graduació. Escolta, fada padrina, ja tinc vestit, així que ja pots marxar d'aquí. Que va tenir una discussió amb ma mare, diu. Doncs sí, puc veure que no tens cap problema amb el teu vestit de graduació, però he escoltat que sí que tens problemes amb el teu acompanyant. Estaves escoltant d'amagat mentre jo escrivia el meu diari personal? A veure, escolta'm, necessites un acompanyant, sí o no? La veritat és que sí. Pots fer un càsting per trobar el meu acompanyant ideal o una cosa així? Bé, només sí és per tu, però realment estic farta de fer coses així. Fem un càsting per trobar el noi més atractiu del món. Perfecte, però això és molt estret. Necessito més espai. He de preguntar-li a la meva mare d'on ha sortit la meva fada madrina. Noies, finalment aniré al ball de graduació de demà i tindré un acompanyant. Diana, Diana, és ella? I d'on ha sortit? Doncs no ho sé, ni idea. Ella diu que és la meva fada madrina. Farem un encanteri per buscar-me un acompanyant. Noies, ho heu vist, que n'és d'afortunada? Una fada madrina. Doncs jo ho vull veure, va. Som-hi? Sí, jo també. Molt bé, va, digues el teu encanteri. Però i qui és aquesta? I què vol dir tot això? Ni idea. Júlia, va, calla, que vull veure què fa ara. Primer farem un encanteri per al teu vestit.
Escolta, ja t'ho he dit que no tinc problema amb el meu vestit. Tinc el millor vestit del món al meu armari ara mateix. Troba'm una parella, clar, com desitgis. Doncs per fer un encanteri per trobar un noi necessito una taronja. A veure, m'equivoco o ets alguna mena de fada impostora? Per fer un encanteri necessites una taronja, no? Val? D'acord, doncs et portaré una taronja. Ara diu que traurà l'acompanyant de dins d'una taronja? Però això és possible? D'acord, aquí tens la teva taronja. Molt bé, doncs ara deixa-la al terra perquè mira què passa ara. Val, doncs ja està, l'he deixat a terra. 1, 2, 3. Màgia, màgia! Converteix aquesta taronja en un noi. Com? Però si és en Kep! Aquesta fada està tarada. Aquest és el meu Kep. Va, home, això no pot ser. Oh, com he arribat aquí? Escolta, Kep, vés amb la Júlia. Tu, aquest és el Kep. Tria un noi nou que jo no conegui. Molt bé, d'acord? Doncs necessito un plàtan ara. Mira-la ella. Mira, fada, no intentis quedar-te amb mi. Molt... Noies, què està passant? Per què sóc aquí? Ei, Kep, queda't al meu costat i no et moguis d'aquí. Val, doncs ja està. Aquí tens el plàtan. Si vols una cita, deixa-la al terra. 1, 2, 3. Màgia! Converteix aquest plàtan en un noi. Escolta, fada, estàs de broma? Aquests són els meus amics. L'Art, el Kevin, ja tenen acompanyants per a la festa. Què hi faig aquí? Ja ha començat la festa de graduació? No, estem fent encanteris per trobar un acompanyant per la Diana. Què? Agafa'l. Ell és el meu acompanyant per la festa de graduació. Busqueu-vos un altre. Pots trobar-me un noi normal d'una vegada? D'acord? Tens una poma? Sí, tinc una poma, però si necessites una fruita de la passió o un mango, no en tinc cap dels dos. Així que aquest és el teu últim intent. Oh, quin caràcter! És igual que la seva mare. Aquí està, digues el teu encanteri. Aquest és el teu últim intent. 1, 2, 3. Màgia! Converteix aquesta poma en un noi. Caram, però si és en Dima! Ho sento, estimada fillola, però tota la resta estan ocupats, així que hauràs de conformar-te. Però què és això? Jo estava a la tenda comprant flors i aquest osset i com he arribat aquí? Dima, puc fer-te una pregunta? Amb qui aniràs al ball de graduació? Amb qui? Diana, però què dius? T'he comprat les flors i l'osset per tu? Ah, val, d'acord, doncs. A veure, un moment, que ho deixem clar, això. Dima, aviam, què vols dir amb això? Aniràs amb la Diana? Jo t'he trucat primer, així que el ninot i les flors haurien de ser per mi, no per la Diana. I hauries de ser el meu acompanyant. Escolta, petita, millor seria que callessis o si no et convertiré en una rata. Ho has escoltat? Vés-te'n o et convertirà en una rata. D'acord, doncs anirem al Dima. Ei, Diana, potser et puc aconseguir un carruatge amb un encanteri. També pots trobar-me un vehicle amb això dels encanteris? Doncs, a veure, un carruatge és així com del segle passat, però no em faria res tenir un cotxe rosa. Sí, farem una bona entrada i tothom ens veurà. Un cotxe... no recordo com són. A veure, d'acord, necessito un tomàquet. Diana, va, porta un tomàquet. Vaig, un moment. Va, Diana, afanya't. Aquí el tinc, és l'últim que queda. Per què és tan petit? Em sap greu, fada padrina, però no en tinc cap altre. Aquí només mengem tomàquet cherry. Vinga, fes màgia, jo vull veure el cotxe. El problema és que si el tomàquet és cherry, el cotxe també serà cherry. 1, 2, 3, màgia! Converteix aquest tomàquet en un cotxe. Uau! Què és això? Creus que està bé? És un cotxe de veritat? Què vol dir això? Tothom se'n farà un fart de riure de nosaltres quan ens Doncs a vegi mi sortir amb m'agrada. això. Bé, com el tomàquet era cherry, doncs ha sortit això. No, espera! No vull aquest cotxe! Quin tipus de fruita o verdura necessites per aconseguir-nos un helicòpter privat? Diana, la fada ja no hi és. Anem. Jo, que afortunada és la Diana. Li preguntaré a la meva mare, avui, això de les fades madrines. Mira. Potser també en tinc una. Bé, Dima, doncs anem a una cafeteria i mengem alguna cosa. I aleshores ens preparem per la graduació. Diana, va, anem. Va, condueix.